Aquestes escales i barreres arquitectòniques desapareixeran en breu. Ja s'ha presentat el projecte de reforma de la plaça de Raimon Casellas i les obres començaran a la tardor. 1,1 milions d'euros per millorar l'espai amb la renovació del paviment, els serveis, el mobiliari urbà i l'arbrat. També reubicaran aquests arbres per assegurar l'accés dels bombers i les ambulàncies. Ha sido un proyecto que lo hemos trabajado mucho, o sea, que no ha sido hecho en un despacho y venimos a hacerlo aquí y ya está, sino que ha sido muy consensuado. Per exemple, aquesta estàtua emblemàtica del Crist Redemptor s'instal·larà al punt de la plaça on era fa anys. Aquestes obres s'inclouen en un projecte global de renovació d'aquest punt de Can Baró que preveu mantenir les característiques del barri de Barraques que va acollir fins als 90. De moment ja s'han fet millores pel que fa a la comunicació amb l'entorn i els accessos. La inversió total ronda els 4 milions d'euros i s'està fent per fases. No és un espai d'orografia fàcil, per tant el seu arranjament també és costós. A més, afrontarem també tot l'arranjament de serveis, clavegueram, enllumenat, etcètera, que també no és barat. Quedarà per al proper mandat municipal la renovació del porxo i dels carrerons i racons que encara no s'han adequat.